Com deia, aquesta pandèmia ens ha posat sobre la taula i de manera molt contundent quines són les fortaleses, però també quines són les febleses del nostre sistema de salut. Fortaleses que, òbviament, hem de potenciar, hem de consolidar, i febleses que el que hem de fer és encarar-les per tal de tornar-les oportunitats de millora en aquest repte immediat que tenim entre tots de garantir aquesta atenció de salut de qualitat. Tenim un sistema de salut que ha demostrat una capacitat d'adaptació encomiable i des d'aquest coneixement que dona la proximitat al territori, amb aquesta capacitat d'adaptació dels diferents proveïdors de l'atenció sanitària i també l'altíssima especialització que en molts casos encara també a dia d'avui doncs, ens fa ser punters. Però també hem de ser conscients tots que hem tocat os en l'esforç fet pels professionals, pels equips de professionals de la salut. I parlo de metges, però parlo també dels equips de la neteja, parlo dels administratius i parlo de les infermeres, parlo dels gestors i també parlo dels equips de professionals dels serveis centrals. Parlo de tots els professionals que d'una manera o altra impacten en l'atenció que donem des de la perspectiva de salut. Per tant, ens cal un esforç que ha de ser transversal en tots els sentits. Hem de poder garantir la continuïtat assistencial en tot el sistema, ja sigui a través dels diferents serveis, ja sigui de la primària al terciarisme, però també al llarg de la vida. El sistema sanitari a Catalunya, però en general doncs, arreu, està infrafinançat. De fet, la pròpia OMS fa poc més d'una setmana ens recordava que calia veure la salut com una inversió, i a més una inversió a mig i llarg termini, i no com una despesa. Aquest element és prou important. I quan parlem d'inversió ara aquí, i per això jo crec que és important, quan em parlaven abans de la confiança, si jo tenia confiança en el govern, home, només faltaria, perquè hi formo part, i estic cada dimarts, i cada dilluns, i cada dimecres, tinc plena confiança en el meu govern, però també tinc plena confiança en la cambra, perquè aquí, i ho recordo, ens juguem el pressupost, parlo ara del de salut, en dos grans àmbits. En l'àmbit del nostre pressupost, que aquí s'està fent un esforç molt i molt important, però també hi ha una part del pressupost que va molt lligat a aquests fons extraordinaris, que crec que també és molt important doncs, explicar la seva necessitat i reivindicar la necessitat. I en això molts de vostès o les seves formacions polítiques tenen responsabilitats també a Madrid o tenen veu a Madrid i, per tant, també és important doncs aquesta reivindicació i aquesta necessitat d'aquests fons extraordinaris. Ens cal treballar de valent per la millora de la nostra policia, mirant endavant i amb la voluntat ferma de fer-ho bé, però no neguitejant i desorientant el cos. Sumem esforços, assolim objectius, la societat ens necessita. Ens cal ja d'una vegada garantir les jubilacions anticipades al cos de Mossos d'Esquadra. Aquest és un tema que n'hem parlat i que està pendent de resoldre i que afecta encara a dia d'avui únicament el nostre cos de Mossos d'Esquadra i la Policia Foral de Navarra. Aquesta qüestió ja la vam posar de relleu i avui n'hem tornat a parlar en aquest hemicicle i està en mans del govern espanyol. Si realment volem treballar fermament pel poble català, treballem plegats per la millora de la qualitat, de la seguretat i dels drets de tothom. L'enquesta de Seguretat Pública de Catalunya de l'any 2020, presentada recentment a la Comissió d'Interior, puntua els serveis policials amb un 7,3, el que denota un alt grau de confiança de la nostra ciutadania cap a la policia catalana. Per tant, reforcem-la, destinem-hi recursos en la formació continuada i mostrem-li el respecte que es mereix, sense anar més enllà de les funcions que li són pròpies. La T-Mobilitat és gestió. Gestió eficient, la millor gestió pel transport públic de Catalunya. I és excel·lent perquè és molt simple, simplifica molt la gestió. La T-Mobilitat suposa un canvi radical en la manera que tenim de fer servir el transport públic a Catalunya. Amb ella, aviat ens podrem moure per tot el país amb un sistema digital d'alta seguretat que ens permetrà un format de tecnologia sense contacte, amb una targeta virtual al mòbil o amb una targeta amb un xip recargable. Pagar segons d'instància i recorregut. I aquest és un punt molt important, perquè pagar segons la distància recorreguda, mesurada com a vol, i pagar la recurrència dels viatges com a repetició dels mateixos.
Es podrà pagar amb diferents sistemes. Fer-ho, com sempre, amb prepagament. Fer-ho amb postpagament, amb domiciliació bancària. Fer-ho amb recarga pel mòbil o simplement pagar amb el mòbil. Al mateix temps, també es podrà tindre una informació real de l'estat del transport públic, on time i online, al mateix moment. No fem demagògia, no fem partidisme. Si vostès volen, vostè ho ha dit, invertir en justícia és invertir en democràcia. Correcte, estem tots d'acord, però comencem invertint. Si nosaltres no patíssim l'espoli fiscal que patim, com va dir el meu company Andó Vergés fa una intervenció fa dos plens, resulta que el pressupost que tindríem per tots els departaments, també pel Departament de Justícia, seria un 55% superior. En comptes de 2,5 milions, ens aniríem als 3.900.000 euros. Imagini si podríem fer coses amb tot això. I invertir en justícia és invertir en democràcia, però es pot millorar la justícia i la democràcia sense tocar un euro de pressupost. Els recordo que tenim bloquejat de fa molts anys el Consejo General del Poder Judicial i no donin tota la culpa als populars, perquè al Congrés dels Diputats els hi vam proposar la fórmula per desbloquejar-ho. Tan senzill com a llegir els membres del Consejo, exactament igual com a llegir els membres de les meses dels parlaments, que cada diputat només pugui votar amb un. Què passa? Que llavors deixaria de ser això un repartiment de cromos entre vostès i el Partit Popular, com venen fent des de fa més de 30 anys. I si volen invertir en democràcia, instin... instin a que respectin els drets fonamentals. I la pagesia el que necessita és que se'ls ajudi. Vol dir que no hem de treballar perquè es puguin implicar en la transformació i en la comercialització dels seus productes, en la innovació, en generar valor afegit, en poder fixar la gent al territori gràcies als llocs de treball que es creïn, a poder doncs, realment acompanyar-los amb infraestructures, amb serveis. Per què no apliquem aquest dret de tanteig també al sòl industrial? Per què no l'apliquem a l'habitatge? No? I així ja tenim el pack complet. Acabo. Identificar i promoure terres agrícoles en desús, sí. Vetllar perquè no apareguin fons voltor especulatius, sí. Lluitar contra el caler negre, i tant. Però que la solució sigui l'abús de l'administració contra la ciutadania, això aquí no ens hi trobaran. I efectuosament, deixin-me que acabi dient-los que vostès, que normalment són els del no a tot, doncs avui nosaltres... en defensa de la llibertat, dels drets, de la sobirania del poble i especialment de la pagesia, els diem que així no. Cosa que ens fa pensar que torna una època de consens lingüístics, de consens de país, per tornar a treballar una altra vegada aquests temes que lingüístics importantíssims per nosaltres, importantíssims per l'escola catalana, i poder revertir la xifra de 46,8 percentatge de professors que s'adrecen sempre en català. Donarem ple suport, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, al Departament d'Educació en un pla de promoció i ús del català a l'escola. No s'han acceptat esmenes que anaven en aquesta línia de reforçar el Servei d'Educació de Catalunya, un Servei d'Educació de Catalunya que en el pacte de govern entre Junts i Esquerra desenvolupem en termes com ara el que ara els llegiré, desenvolupar i implementar un sistema de finançament dels centres educatius del Servei Educatiu de Catalunya, o bé parlar d'universalització i gratuïtat progressiva de l'educació entre 0 i 3 anys, garantir una oferta suficient i de qualitat integrant la iniciativa pública i la social i mantenir la LEC, finalitzar el seu desplegament i treballar perquè s'implementi realment el Servei d'Educació de Catalunya avançant a la plena gratuïtat de l'educació garantint la suficiència dels centres sostinguts amb fons públics. Perquè sí, volem acollir. Volem tenir les eines necessàries per garantir els drets humans de les persones refugiades, un servei d'acollida millor i propi, amb perspectiva de gènere, i que, per tant, s'adapti a les realitats necessàries de les dones, tant pel que fa a la disponibilitat de xarxa d'oficines d'informació com pel que fa també als programes d'aprenentatges de la llengua catalana. I acabo on he començat. Volem un Afganistan lliure de talibans i amb una democràcia plena, on les dones tornin a ser part de la societat i no se les aparti, no se les enfundi en un burca o se les apedregui fins a morir. Volem defensar una Europa lliure de polítiques racistes, lluny del Frontex o de les aliances espanyoles amb Turquia.
Volem ser presents a totes les institucions internacionals perquè es vetlli pels drets humans i per això també volem, defensem, necessitem un estat propi, una Catalunya independent. Gràcies. Evidentment, aquí el conseller Giró ja va defensar-ho també el dia de la interpel·lació. Defensar un salari màxim, de fet, tampoc és nou. El 2011 la UGT, el 2014 Podemos va incloure en el programa electoral, el 2015 el que és ara el ministre de Consum, Alberto Garzón, també va fer una proposta. Hi ha un exemple de Suïssa que va tombar un referèndum, una aplicació d'Israel el 2016 en el sector financer, i el model més proper que tenim és el model de Cuba. A Cuba, justament a l'1 de gener del 2021, han fixat l'ordenamiento, un salari màxim de 9.510 pesos, amb 32 escales salarials diferents per categories i un topall equivalent a 396 dòlars. Evidentment, nosaltres, quan defensem ser un estat independent, de la independència, el model que ens mirem, evidentment, com poden imaginar, no és Cuba, sinó que són models més de països nòrdics, països més defensats, no? més estructurats, en el sentit de tenir un salari de mercat, com dèiem, amb una lliure competència, perquè, com també va dir el conseller Giró, en aquests moments, doncs, si fixéssim un topall salarial, això ens posaria que moltes empreses fixarien doncs, localitzacions diferents o fins i tot el talent ens podria marxar cap a regions diferents. Una altra cosa seria que parléssim d'un model a nivell europeu. En tot cas, seria una altra discussió diferent que no és l'objecte de la moció que tenim aquí. No? O tampoc parla aquesta moció, per exemple, d'empreses que viuen del sector públic. També podríem arribar a parlar, no? Empreses que estrictament el seu mercat és el mercat públic o les empreses, per exemple, de l'IBEX 35, no? Són coses diferents. Nosaltres pensem més en estimular el valor afegit de les empreses, estimular l'economia del coneixement, la distribució de la riquesa a través dels impostos. De fet, el conseller Giró també va recordar-ho, aproximadament el 78% del que recapta amb impostos a Catalunya va destinat a despesa doncs, de serveis socials, educació, salut, transport públic, habitatge, etc etc. Per tant, nosaltres apostem més per aquesta fórmula que no pas aquest exemple cubà de fixar salaris màxims.